Intentaré donar una visió diferent de la que ha fet ella des d'una perspectiva sociojurídica, però sense intentant no parlar com un advocat. Bé, aquest és el títol de la xerrada que em porta aquí, però aquest és el títol que em més ha agradat. No parlar de maternitat, sinó parlar de gestació. Per què? Perquè són dues coses diferents. El llenguatge mai és neutral. En el diccionari nostre la diferència és molt clara. La maternitat és la qualitat de mare i la gestació és el procés de formació i desenvolupament de l'embrió. És un procés biològic i l'altre és un procés social. Com us he dit, aquí m'han convidat perquè he redactat la proposició de llei d'una iniciativa legislativa popular que està en marxa i per centrar una miqueta, crec que la Yolanda ho ha explicat, en tot cas ho concretem, el que entenem, el que s'entén tant arreu del món com en aquesta proposició que hi ha a l'estat espanyol, que és la gestació per subrogació. Insistim, considerem que és una tècnica de reproducció humana assistida, una tècnica més, la tècnica, diguem-ne, en aquest moment a la frontera, en la que, com ha explicat la Yolanda, una dona gestant s'ofereix a portar un embràs sense aportar el seu material genètic. Pot ser una bajanada, però crec que és important. Fins fa molts poquets anys, fins darrere del segle XX, només estàvem parlant de filiacions naturals. A darrere del segle XX, en el nostre país en sentit ampli, la filiació adoptiva és important, és una realitat socialment acceptada i estem, darrere del segle XX, primers del XXI, amb el que seria la filiació intencional, de la qual la gestació per subrogació seria en aquest moment, diguem-ne, el seu mascaró de prova. Aquí em permeto un petit apunt personal. Jo soc pare, a més pràcticament de forma simultània, de forma biològica i de forma adoptiva. Tinc una nena xinesa que ara té 14 anys, i l'altra també, la biològica també. Com ha dit, com ha explicat la Yolanda, evidentment es pot ser pare, mare, de moltes maneres, en aquest moment d'aquestes tres maneres. Evidentment, que hi hagi material genètic, que no n'hi hagi, que no sé què, s'és pare. I en aquest moment entenc que pot ser de forma natural, adoptiva i intencional. Això és una novetat? Sí, això és una novetat, perquè aquest adagi del dret romà, que finalment va trencar una tradició d'altres cultures, roman des de fa 2.500 anys. Clar, les coses canvien, també vull posar aquesta fotografia, aquest adagi, que la mare sempre és una i sempre és certa, també era coetània a la figura del pater familias, que en aquest moment està bastant devaluada. Per què està devaluada? Per tres coses, totes en termes històrics molt recents. Les adopcions internacionals, els nens proveta, recordeu que quasi tots són molt joves, però era notícia quan naixia per inseminació artificial per altres tècniques de reproducció assistida. I ara també per la gestació per subrogació. De tota manera, dins del dret espanyol, això del mater sempre certa és molt relatiu, perquè aquestes formes alternatives a l'estrictament biològica de ser pare o mare han tingut molts carreranys. Vull dir, podríem parlar dels nens robats del franquisme, dels nens robats a la dictadura argentina, i podem parlar del Codi Civil espanyol vigent, i a més en aquest apartat vigent des de la seva aprovació a darrers del segle XIX, la facilitat que hi ha per inscriure nens que no siguin biològics. Hi ha un carrerany al Codi Civil que s'està encara aplicant,
vull dir que és que l'adopció del fill del cònjuge. Avui en dia al registre civil es poden inscriure fills de mare desconeguda. Això el registre civil espanyol ho accepta des de fa cent i molts anys. Un pare pot inscriure un fill de mare desconeguda. Això significa que automàticament la parella el pot adoptar. Això són a vegades gestacions per subrogació? Clar que ho són. I això fa anys i anys que s'està fent. Professionalment he tingut accés a casos d'aquests on una família, l'home ha tingut una relació extramatrimonial i finalment no hi ha hagut cap problema per incorporar legalment el fill a la parella estable del matrimoni. Això el Codi Civil espanyol ho permet per estrany que sigui. Però quina és la realitat en aquest moment? En aquest moment hi ha un mercat de gestació per subrogació. No cal anar molt viu a internet per trobar una oferta molt variada. En aquest moment és un mercat una mica esotèric, en el sentit que és tancat, hi ha mecanismes, es necessita recursos no només econòmics, sinó socials, decisió. Hi ha agències que treballen de forma molt honrada i hi ha agències que treballen de forma no tan honrada. A Barcelona en concret hi ha una agència que es dedica a això, que està dirigida i encapçada per un tipus que ha estat en els últims 30 anys en estafes, en casos de pederàstria, en moltes coses. Diguem-ne, al ser una cosa estranya, o ser un mercat, diguem-ne, poc regulat, atrau determinats personatges i determinades activitats. Jo ho comparo, tornem al tema de l'edat que ens separa, fa 30 anys a Espanya qui es volia divorciar o es volia separar tenia que tenir recursos econòmics d'influència i l'Església li anul·lava el matrimoni. Això evidentment no era una cosa que estigués a l'abast de molta gent, però hi havia gent que ho feia sense cap pudor i sense cap problema. La realitat legal a l'estat espanyol respecte a això és aquesta. Hi ha una llei de l'any 2006 que és posterior a una anterior, de tècniques de reproducció humana assistida, un article del qual declara nul de ple dret qualsevol contracte pel qual es convingui la gestació. Jo, com a jurista, faig una lectura positiva d'aquest article. Prohibint això ho estan reconeixent com a realitat. És a dir, la norma reconeix una realitat i la considera fora d'aquesta llei de reproducció humana assistida. De tota manera, la realitat és que des de fa anys, en concret això de la clínica d'accés embrió espanyoles, això és del segle passat, des de l'any 1997, vull dir, no és una cosa tan nova. Deixeu, fa 15 anys que ho està fent. Aquesta és la instrucció de la qual parlava la Iolanda. En un moment donat, el dret de família, en tots els temps històrics i en tots els contextos, té una particularitat, que és un dret pragmàtic, en el sentit que acaba donant respostes a les realitats possiblement de forma, evidentment, en dret tot és lent, però menys lenta que en altres àmbits del dret. I, malgrat aquell article de la llei que us he dit, al mes d'octubre de l'any 2010 surt aquesta instrucció, una instrucció evidentment és una norma jurídica molt per sota d'una llei, però que suposa que casos com els de la Iolanda es poden inscriure directament al registre civil espanyol, mentre n'hi havia uns quants, unes dotzenes, que s'estaven arrossegant pels jutjats. Això va passar relativament inadvertit. Personalment vaig fer aquest article a la comunitat jurídica dient compte que aquí s'ha legalitzat de facto aquest tipus de gestació, i clar, això ens crea una situació completament nova i diferent, perquè la llei ens diu una cosa, però la pròpia instrucció que teòricament hauria d'anar en consonància amb aquesta llei està permetent coses diferents. En aquest article feia unes conclusions que bàsicament venien a dir que la gestació per subrogació ja és una realitat a la societat espanyola, que té recolzaments amplis socials i ideològics,
que les crítiques més explícites provenen de l'Església Catòlica d'una banda i de sectors feministes radicals que equiparen això a la prostitució per una altra, però que hi ha un gran camp ideològic al mig, neutre o favorable en això. I sobretot que la situació, des del moment que hi ha aquesta instrucció, des del punt de vista jurídic, es converteix en insostenible perquè el que no pot ser que una norma de dret intern espanyol legalitzi una gestació per subrogació feta a l'estranger i la segueixi prohibint a Espanya. Això té els dies comptats. Clar, mentre què passa? Que socialment la realitat s'accepta. Això que us deia, vull dir, jo penso que si hi ha una... Perdoneu si algú de vosaltres la llegeix, no? Però si hi ha una publicació que rinclona és la Ola, no? Doncs la Ola, portades també... La Ola també, no? Donant per fer, acceptant socialment, però clar, aquí, els rics i guapos, no? Clar. Perquè la realitat segueix sent la de la llei que prohibeix taxativament aquesta forma d'accés a la parentalitat. Mentre, de forma simultània, recordem, per una banda hi ha la llei de tècniques de reproducció humana assistida que prohibeix radicalment això, d'altra banda tenim la instrucció que és el carrerany, però hi ha la llei de registre civil que entrarà en vigor, està redactada, té que entrar en vigor el juliol del 2014, que ja recull en una llei el mateix que diu la instrucció, en la qual, diguem-ne, que la gran contradicció puja de to. Hi ha dues lleis que estan dient coses contradictòries quan aquesta entri en vigor, que serà el juliol del 2014. Qui es preocupa bàsicament d'aquestes qüestions? Doncs sectors socials que per causes com a conseqüència de les seves particularitats de relació no tenen accés a altres formes de parentalitat i fins i tot en l'adopció ho tenen molt difícil. Em refereixo bàsicament a grups transsexuals que fa molts anys que estan picant pedra amb això. Són grups que, malgrat la norma, sabeu que per als temes de les adopcions hi ha el que se diu el certificat d'idoneïtat, que és com un carnet per ser pare que tenen els pares adoptius i que no tenen els pares biològics. Doncs aneu a veure, com la percepció des de col·lectius de lesbianes, de transsexuals, és que hi ha molts problemes per emetre aquest certificat. Jo, com a advocat, he portat algun recurs administratiu contra la resolució de la negació d'això. I per aquests col·lectius, la gestació per subrogació, efectivament, és una altra via per ser pares, perquè consideren que els problemes de l'adopció, bàsicament és el temps que ha esmentat la Iolanda, se'ls hi sumen els seus propis. Això significa que aquests grups són molt activistes amb el tema de la gestació per subrogació. Això és suportat això d'unes jornades que vam fer ara fa molt recentment, però m'ha semblat molt interessant la ponència que va fer aquesta professora de dret internacional privat, perquè estem en un conflicte de dret internacional privat des del moment que una norma espanyola permet legalitzar una cosa que es fa fora, i les conclusions crec que són importants, i que les comparteixo. D'una banda, que el dret acabarà donant resposta a una realitat. És que si no seríem una societat que no tindria cap ni peus. Que la instrucció que us deia, efectivament, va suposar una legislació de facto d'una activitat, aquí ho remarca, il·lícita en aquest moment a Espanya per la llei que us he dit. I que aquesta professora propugna per modificar la llei de reproducció assistida perquè finalment aquí sí que hi ha consens en la doctrina científica mèdica que estem davant d'una tècnica més diferent, però una tècnica més de reproducció humana assistida. I acaba dient la professora que hi ha esquizofrènia jurídica absoluta amb aquest tema, com si a l'estat espanyol no en faltés alguna, doncs aquesta també. Si podem passar al vídeo aquest, ara us explico una miqueta el tema aquest de la ILP,
que està en marxa, a més de la senyora que surt aquí ja en el vídeo,